demà és el dia. M'he vingut aquí, al poble de Sant Pol, a l'ermita de Sant Pau, a despedir-me una mica del poble, que és el que m'ha vist créixer. Demà emprendré el viatge en tren direcció a Suècia, on canviarà la meva vida per sencer. La meva idea és que m'acompanyeu durant tot aquest viatge en tren, en el que recorrerem tota Europa fins poder arribar a Suècia, on estarà la meva nova residència. Demà comença l'aventura més important de la meva vida. Ha començat el viatge. Estem en el tren, direcció la Tour de Querol. Allà agafaré un altre tren en el que passarem la nit el dia d'avui, en el que dormiré tota la nit i arribaré a París. Seran 2 hores i mitja, són ara mateix les 3:23 de la tarda, per tant, veurem si arribem. En principi tot hauria d'anar bé. Estem a punt d'arribar a la Tour de Querol, són 43. Estem passant per aquí pels Pirineus, veurem què tal. De moment, viatge amb rodalies. Hem arribat ja a la Tour de Querol, hem pujat ja al tren nit que ens portarà tota aquesta nit fins a París. Vaig aprofitar per fer una miqueta de tour del que serà el meu llit el dia d'avui. Tenim per aquí, ens han deixat una miqueta d'aigua, com una bosseta amb algunes coses del tren. Tenim per aquí provisions que he anat a comprar abans, tenim per aquí la maleta, més maleta, roba de llit. A mi m'ha tocat el seient del mig, o sigui, estic una mica cagat pel que pugui passar. Veurem si ve algun company, de moment estic sol, tant de bo que comenci i estigui sol, això. Em donaria la vida perquè tinc un maletón aquí enorme, aquí baix, el qual és superdifícil d'encabir. Crec que l'hauré de deixar fora al passadís tota la nit. A veure com ho faig, això. No m'ho puc creure, de moment no tinc a ningú. M'estic salvant, tio. Em dóna la vida, tio, perquè he de dormir aquí en el mig, fatal. Crec que m'estic salvant i no tinc a ningú, Bueno, ara que hem sortit explicaré una miqueta com farem aquest viatge, aprofitant que també estic sol a l'habitació. Aquest viatge constarà de diverses etapes. Ara hem fet el tram 1, que és venir amb rodalies des de Granollers, i anirem direcció Jönköping, que és la ciutat de Suècia a la que acabaré vivint jo. Hem d'arribar a París demà a les 7 del matí, canviar d'estació i després arribar tranquil·lament a Mannheim. A Mannheim agafarem un Ice, direcció Hamburgo, i un cop a Hamburgo vindran els problemes. Durant el trajecte intentaré actualitzar-vos, veure si trobo alguna solució, perquè si no ens podem posar en problemes ara mateix, perquè anem una miqueta freestyle, com comento. Una de les coses que m'està matant, i ara m'he donat compte, no hi ha per carregar el mòbil. Tinc ara mateix poquíssima bateria, tinc tots els tiquets en el mòbil, demà segurament l'hem de fer servir molt. No sé com ho faré, això. Ara mateix estic molt cagat, tinc un 11% de bateria al mòbil i no hi ha res per carregar aquí. Em sembla que hauré d'anar als seients i intentar carregar-lo allà. Hem arribat a París després de tota la nit de tren. Estic literalment rebentat. M'he quedat 10 minuts a l'estació dormint més després que arribés el tren. De moment bé, el tren anava petao, estava ple, tot francesos, òbviament. Bastant liada haver de moure tot el equipatge, ha sigut molt loco. Però bueno, al final ho hem aconseguit, estem a París. Ara l'objectiu és canviar, agafar un taxi segurament, perquè he de moure totes aquestes maletes a una altra estació. Està plovent una miqueta inclús, veurem què tal. És allà just on vindrà el del taxi. Veurem, a veure què tal. Està plovent, a París. Me cago en. Al final passaré fred abans del que creia, ja. Hem arribat ja a l'estació. Següent step, rumbo a Mannheim, Alemanya, en la que només faltarà un altre Hamburgo i després d'Hamburgo ja acaba l'última step, que és arribar a Jönköping. Som-hi. Anna, vols que em tiri un pet? Where I can print my ticket? You want to print? Yeah, but it's a TGV ticket. Yeah, so it's not here. It's the main office, so go right and straight. Okay, thank you. Ja tenim porta, és la porta 30 per anar a Frankfurt. Nosaltres baixarem a Mannheim, veurem què tal. Està tot movent-se cap allà. Hem arribat ja a Mannheim, ara estem esperant que arribi el tren. Arribarà pràcticament ara en un quart d'hora. Amb aquest tren anirem a Hamburgo. Segurament el que farem ara sí serà fer nit a Copenhagen, a un hotel, i a partir d'allà continuar demà
amb la ruta per Alemanya i continuar ja directament cap a Suècia. Estem a Copenhague ja després de les 5 hores de viatge des d'Hamburg, bastant dures, però hem aconseguit arribar. Ara anirem a l'hotel, he agafat un hotel un tant estrany aquí al costat de l'estació i toca fer nit. Demà marxem d'hora, demà marxem a les 9 del matí, direcció ja a Jönköping per arribar al nostre destí final i posar final a aquestes 2 nits i 3 dies de viatge que estan sent, m'ho estic passant molt bé a mi personalment perquè m'agraden els trens, però estan sent dures a nivell d'hores. De moment motivat, no tampoc molta son i aprofitarem i anirem a fer una volta per la nit aquí a Copenhague, encara que sigui tard i no dormir res, per anar a veure un par de coses i sopar, que encara no he sopat. Això és l'estació central de Copenhague. Intento sempre gravar-me una miqueta el que puc, dintre que vaig molt però que molt carregat. Ara aquí tenim l'estació central. No, ara sí, trobem la sortida. A veure què tal per aquí. A veure si us puc ensenyar l'hotel que m'ha agafat. Estem ja al caure, que està just al costat de l'estació. Uah, es venen escales, No m'agrada res, això. Vale. A veure si trobem l'habitació. He hagut de pujar la maleta per les escales, m'ha donat alguna cosa, literalment, o sigui, he estat patint, però bueno, ho he aconseguit. Ara anem aquí al McDonald's a sopar alguna ràpid. Val, el McDonald's aquí de l'estació està xapat, així que anirem al que hi ha aquí darrere del Tivoli i així m'anirà bé perquè passarem per allà. Feia temps que no venia a Copenhague, vaig venir fa 2 anys. Em va agradar molt, és una ciutat molt maca, l'únic que acabes de les bicis fart. Mira, jo d'allà, Key Iceberg il·luminat, és el Tivoli, que és el parc d'atraccions, els jardins del Tivoli, el parc d'atraccions més antic de tota la història. I aquest carrer, és l'avinguda clàssica de Copenhague i just darrere hi ha l'estació. És molt característic del Tivoli, aquella torre d'allà, que es veu il·luminada, és super característica. Veurem ara si trobo el McDonald's aquest que tanca a les 2, perquè si no em quedaré sense sopar a aquest ritme. Aquí és el Nexus de Copenhague. Això d'aquí és la botiga de Lego, una marca emblemàtica de Copenhague, i aquest d'aquí és el Nexus d'Astrali, que és l'equip d'eSports número 1 de Dinamarca, el qual té un llarg bagatge en Counter-Strike i en el LoL també havien tingut secció de la LEC. És l'evolució de l'antic Origen que hi havia abans, que recordaran els més antics dels eSports. És molt curiós tenir-los aquí perquè aquí estan totes les marques tecnològiques de Dinamarca i aquí en les empreses, que et pots imaginar, hi ha la Rolex allà, i aquí tenim altres empreses del país. Tenim a Kahoot, que molta gent no ho sap que és d'aquí. Hi ha moltíssimes empreses. Si es veure allà de la logo de Kahoot, allà estan oficines de Nordea. Al final és el carrer on la majoria d'oficines tenen la seva seu. Vale, farem una mica de resum del que ha costat Burger King a Dinamarca. Són 2 menús d'hamburguesa simple, un long chicken, una Whopper, 2 begudes, una de patates i una d'anells de ceba, sense ningú cosa extra, 17,60 €. Bueno, hem sortit ja del Burger King. Anem un altre cop cap a l'apartament, ara. Anem cap a la càpsula. Demà pel matí us l'ensenyo algú millor i ens fotem a clapar. Aquí hi ha aquesta gent de festa i això és un dilluns, Flipa. Open all night. Com s'ho passen aquests, els danesos, tia, un dilluns. A veure, és un diumenge per la nit. Bueno, estic flipant una miqueta. Anem cap a l'apartament, ara intentaré fer-me una dutxeta i jo crec que després de la dutxa toca ja descansar perquè demà a les 9 hem d'estar en el tren direcció Jönköping per fi arribar al que serà el meu nou destí durant tot aquest any. Així que som-hi! Bon dia.
Són ara mateix les 8:18 i ens despertem per rematar el viatge. Estic bastant cansat, la veritat. M'he d'anar a dormir ahir prou tard, però bueno, he pogut descansar una miqueta. Ara quan em desperti una mica suposo que ja estaré bé. Hem arribat ja a l'estació de Copenhague, després de moure'ns des de l'apartament, bocata del 7-Eleven per esmorzar, i ara ja a l'espera d'agafar el tren. Ara mateix són les 9:06, per tant encara falta una miqueta perquè arribi el tren, 9 minutillos i tal. De moment bé, el tren aquest, a veure què tal està, els altres que he agafat, sobretot el d'ahir va anar bé, tenia molt d'espai i em va resultar molt còmode. Veurem avui si tenim la mateixa sort. Estem ja en el tren, direcció a la primera parada, hem de fer canvi al Vesta. El tren ha sortit una miqueta tard, per tant, ara mateix estic patint una miqueta per poder arribar. Almenys el que era segur és que passarem per Malmö i us podré ensenyar el que és el pont més llarg d'Europa, que és el que connecta Malmö amb Copenhague i el que connecta Suècia amb Dinamarca. Vale, ara sí, estem a l'últim tren. Per tant, estem a escasses 40 minuts d'arribar per fi a Jönköping després de 3 dies viatjant, 2 nits dormint. Anaven a ser 2 en trens, han sigut una en un tren i l'altra en l'hotel càpsula de Copenhague, però ja quasi ho tenim. Falta el tram final per completar-ho. Estic molt però que molt cansat. He mogut la maleta per llocs infumables, he hagut de pujar escales, baixar escales, no tinc ni veu ja. M'he alimentat abans del primer que he pogut agafar, així que veurem. Arribarem ara en 40 minuts, són les 12:40, arribarem a la 1:20 a Jönköping i allà per fi m'esperaran al cotxe per poder-me instal·lar. Hem arribat ja, per fi, estem ja al que serà el nostre nou apartament. Després d'un llarg viatge, ho hem aconseguit. Estem ja a Jönköping, ara toca descansar, recuperar forces. Ha sigut un viatge molt dur i ho hem aconseguit. Només em queda dir una cosa, i és que es venen dies de contingut molt però que molt guais. Hi haurà viatges per aquí per Escandinàvia, hi haurà coses pel canal que estaran espectaculars, així que prepareu-vos perquè això no ha fet més que començar.